Molt bé, doncs això, estem a la segona edició de la Gastroteca i estan passant moltes coses en aquest espai. A la Farga tenim una sèrie d'activitats que hem estat fa una estoneta parlant de la xefla també amb la Maria, aquí al costat. Tenim una sèrie d'activitats infantils, tenim una restauració fantàstica de l'Hospitalet que està oferint la seva versió de la xefla i avui tenim a la Maria també aquí, cuinera, escriptora i activista, que també esto a les barricades, que avui ens farà una altra xefla diferent. De què, Tete? Ah, no ho sé. Explica'ns tu. Mira, que es veu la... Posa'm el primer plano, Tito. Podem posar aquí... Aquí, que és la mandanga cara. La mandanga, exacte. Això no es menja cada dia. Bueno, he portat conill i escamarlans. Mira, ja es veu la mandanga aquí, eh? Ara, conill i escamarlans. He pensat, paga l'Hospitalet, demana'ls i cigaletes. Farem una mena de mar i muntanya, que seria un plat en si mateix, consistent, i del mar i muntanya direm, ho convertirem en un arròs, perquè l'arròs és la màgia que fa que amb 4 cigaletes puguis alimentar l'Antonio. Sí o no? Per Antonio li dones 4 cigaletes i et dirà, bueno, ja són bones, ja, però, saps? Foti alguna més. Doncs, amb un sofregit, les 2 espatlletes de conill i les 4 cigaletes i els 100 grams d'arròs, tenim l'Antonio content i es passarà la tarda davant de la tele i al sofà pensant ui, el refluxe, ui, allà com un galàpet, botit, esternellat, a mirar la telenovel·la i serem feliços i menjarem anissos i portarem 50 anys de casats. Sí o no? Doncs això farem. Agafa't el micro, ara sí. Vale. Però la mandanga buena estava... Ha agafat un primer pla que feia goig. Perquè aquests nanos tenen els ous pelats de fer realització audiovisual. Saben molt. Un aplaudiment. Molt bé. Pels càmeres. Vale, quan tu em diguis començo. No, arrenca. Vale. Ara, l'any passat què vas fer de xefla? L'any passat. Què vaig fer l'any passat? Em vaig fer 2 l'any passat. Vaig fer una cosa de primavera, amb espàrrecs, amb faves, amb alls tendres, i què més hi vaig posar? Costelló, salxitxetes... Es pot fer de qualsevol cosa. Qualsevol cosa. Jo he pensat conill. Per què? Perquè els catalans mengéssim més conill i hi hauríem menys divorcis. El conill ens agrada, sí o no? El conill és ben parit. I el conill és per aquells que ens agrada escurar una micona i que t'agrada... Ai, la costelleta! A mi m'atabala, jo vull la cuixa, perquè si no sembla que tinc molta gana i no hi arribo mai. És com menjar guatlles, és molt frustrant. Però el conill té una cosa que és molt saborós, no té gaire greix, és relativament barat i assequible, tot i que ara mateix podríem dir que... Ja ho sé, però sempre serà més barat que la vedella, sí o no? Llavors, el conill, si fas conill, aboca el setrill. El que farem serà transformar el conill i els escamarlans en una cosa que dongui perquè 30 o 40 persones ho tasteu. Com ho fem això? Fotent-hi arròs. És el que dèiem al principi. El conill vol estona, no es fa tomba i tomba. Vol, primer, torrar-se i després estovar-se. Per tant, ja ho he fet abans. Enfoca'm aquí, Tete. Martí. Ara, per aquí, ara t'has enfocat. No sé com es diu. Martí, va bé? Bueno, mira, aquí. Conill, tallat a trossets petits, perquè n'hi hagi una mica per cada plat. I llavors l'he ficat a la cassola i li he tingut una horeta, anar donant un parell de voltes, només amb oli, sal i pebre, sí? Ara està en aquell punt que si no fos perquè hi ha gent al davant també n'agafaries una mica, sí o no? Amiga. Llavors, això ja ho havia de tenir una mica fet perquè si no, no arribaríem a temps. Aquest oli és el mateix en què jo he fregit el conill. Per tant, hi ha tot el gust, tot el que pugui haver quedat del conill, ho aprofitarem. Ho farem tot a la mateixa cassola i tot amb la mateixa cullera perquè cap gram de sabor i de gust marxi. Sí? Per tant, això ja està fet. I ara agafaré aquestes cigaletes, les fregiré en aquest mateix oli on he fregit el conill perquè vull que tot el gust de les cigaletes també vagi a parar a aquest oli i després les en retiraré. Això ha de ser fort. Volem torradet i volem que aquest torradet quedi a la cassola. Per què? Perquè a Catalunya, tota la vida, i ara digueu-me la veritat, si jo dic alguna cosa que no, em pareu,
a Catalunya els arrossos a la cassola dels diumenges no s'han fet mai amb brou de no sé què, amb suc de pollastre, amb suc de rostit, ni amb suc d'ossos de vedella. Es fan amb aigua. Sí o no? A casa es cuina amb aigua i es cuina amb aigua o de la garrafa de 5 litres o de l'aixeta, que és ben bona. Llavors, com és que aquest arròs després ens queda bo de sabor? Perquè aquesta aigua recull tot l'enganxadet que ens deixa aquest conill torradet, tot el torradet de les cigaletes, ho volem torrat, no rebullit. Primera cosa, no em rebulliu les coses, perquè a vegades hi fiqueu el conill i quan està blanquinós el traieu. Què és més bo, el pollastre bullit o el pollastre last? Doncs torreu-me les coses i només quan siguin torrades les enretireu. És el torrat on hi ha el sabor, on hi ha el gustet. És el torrat el que fa ganes de xarrupar, no el pollastre bullit. Per tant, primera lliçó, a vegades no va dels ingredients, sinó de saber-los tractar com toca. I a vegades el que li falta a la cassola és una mica més d'hòstia, una mica més de mala llet. Esperar-nos a aixecar una mica més el foc perquè quedi torradet, que no quedi rebullit. Sí? Ja puc marxar. Comença la música aquí, ja. Quina música? Ara em fotrà música? No. Aquesta, la de la cassola. Aquesta és bona. Ara peta perquè hi ha una mica d'aigua. Mira, això és 1 quilo de cigaletes. He agafat les més petites. No cal que siguin de gamma extra, primera categoria. En un arròs l'important és que el conjunt tingui gust, que no sembli un accident, que no ens hagin de dir de quins ingredients és, sinó que ja es noti a la llengua, sí o no? Ha de ser bo. I amb això, com que la closca ja guarda bona part del gust, ja ens va bé que siguin petitones. Aquelles que a vegades es fan en vi blanc, així com si fas musclos, amb una mica de bitxo picant, una mica de llets tendres, pam, pam, pam. Ja ho hem fet. El remenaré. Fa bona olor. Llavors, jo vaig explicant coses. Se sent bé? Perquè jo des d'aquí sento molt xivarri i no sento la meva veu. Llavors m'heu d'avisar perquè no m'entero, vale? Llavors, jo ara ho torro perquè en els ingredients és veritat que jo podria fer l'arròs i els 3 últims minuts ficar-hi el peix o les cigaletes, que és el que normalment us diuen, i quedaria bo. Però així queda millor. Per què? Perquè a totes les coses que existeixen, en el vostre cos també, hi ha elements hidrosolubles i elements liposolubles, és a dir, coses que es dissolen amb aigua i coses que es dissolen amb greix. Si jo, abans de fer l'arròs, passo aquestes cigaletes, primer per torrar-les, però també per passar-les pel greix, que després faré servir per coure el sofregit i fer l'arròs, hi haurà coses que aniran al gust d'aquest arròs que no hi haguessin anat si només les poso a sobre i es fan amb vapor d'aigua. M'enteneu? Que sí? Llavors, seguim. Per segona vegada, no sempre és què hi has posat, Maria, en aquest arròs que t'ha quedat tan bo? Bueno, cigaletes i conill. Si les cigaletes i el conill no són torrats, no serà tan bo. I si no els passem primer per l'oli, els reservem i al final els afegim quan hi tenim l'aigua, la meitat del gust no hi serà tampoc. Sí? Foc fort i una mica de mala llet. Volem torrar, no ens preocupa que quedi cru. Sí? No ens preocupa això. Ha de fer allò que puja una mica el color de les cigaletes. Ai, això, nano. Va, ja us ve, us arriba? És maco, això. Fer un arròs és d'aquelles coses que quan els feia la iaia Juanita o la Margarita quan eren petites, és d'aquelles coses, a l'estiu no et deixen entrar a la cuina, A vegades diuen, cuinar és compartir, cuinar és estimar, i penso no. Jo si estic fent un arròs, porta tancada, extractor a tope, la bata de senyora a sobre de les tetes, sense res a sota, perquè quedes amarat de suor, i deixeu-me tranquil·la, que haig de concentrar-me, perquè si no això s'encrema, sí o no? És molt difícil fer show cookings
perquè parlar i controlar la cigaleta és una cosa, Sí o no? Això de cuinar i socialitzar és una cosa que passa a les sèries americanes i aquesta gent sopa en el sofà. Sopa en el sofà i menjant amb les mans. Oh! Hem perdut el puntal de la civilització. Mira, ja està. Hi havia un altre bol buit gros allà baix a sota. jo te l'agafo. I no l'he portat. Gràcies, Tito. No l'he portat. I també ens hem descuidat les... Ah, mira, no, aquí. És aquí. Meravellós, meravellós. Moltes gràcies. Vinga. Mira, ho traurem, ho retirarem. Pinces, les grosses, que aquelles petites no ho van gaire bé. Maria Nicolau. I no passa res si aquí queda algun bigoti, no passa res. És tot bo. El diumenge o el dissabte, que és quan fem... A veure, la xefla no la farem pas un dimarts al migdia abans d'anar a la fàbrica, no? Hòstia, després costa, A part que no tenim temps els dies entre setmana, no és que no tinguis temps, és que el temps està organitzat d'una altra manera. Al migdia no ets a casa i qui està a casa és perquè no ha d'anar a la fàbrica. Sí o no? Al migdia, el dimarts, doncs farem la patata i mongeta tendra que vaig deixar feta ahir perquè em vaig fer per 2 dies o perquè la vaig deixar a l'hora de sopar i ara la passarem per la paella ben xafada, una mica de cansaladota, una mica d'alls així talladets i en 10 minuts ho tens. Sí o no? La xefla es fa el diumenge. Perquè vindran en Cisco i la Concepció, que fa dies que no els veiem, vindran a casa. Per què no fas, Rosita, aquell arròs que queda tan bé? Vinga, va. Sí o no? I llavors t'hi poses i fas tota la història. Llavors, ara tinc en aquest oli, en aquesta cassola, les restes d'haver fregit el conill i les restes d'haver passat una micona les cigaletes. Això és per sucar-hi pa. Ara hi fotries una mica de sal i pebre, sucaries pa i diries és que ja estic bé, ja sóc feliç, què més vull a la vida? Què més vull a la vida? Aquí hi ha el bo i millor de la carn i el peix, sense les espines, sense els ossos, sense les closques, sense res. I això, sucar pa. Què és la vida si no això? Mireu, del conill també he fet el fetge, òbviament, sí? Llavors, avui farem diverses coses peculiars, perquè les coses normals vosaltres ja les sabeu fer. A casa, qui més qui menys, faig una mica de vista d'ocell, ja n'heu fet d'arrossos, ja en sabeu fer, sí o no? Llavors jo l'únic que puc fer és parar-me a cada pas, explicar per què ho faig, i mira, m'he fixat que això podia fer-ho d'aquesta manera. Si sabem per què serveix, podem decidir invocar el truc, que jo ja ho faig a la meva manera i no vull aquesta nana que surt a la tele m'escalfi el cap. Endavant, tortugues. Jo m'ho guardeu en un calaix i quan us vagi bé em traieu. Si no, fora, tu. Vingut a passar-nos-ho bé, que és dissabte. Parlo molt de pressa, ja m'ho diuen. Avui no hi poso ceba. Maria, la cuina catalana sense ceba, què és això? Sacrilegi, no passa res. No passa res, hi he posat porro. Hi he posat porro. Mira, porro, la part blanca i la part verda. Ja he fotut tot. Me'l passeu per aigua, perquè normalment tenen molta sorra. I he posat porro. Perquè amb ceba ja sabem fer-ho. Pensat, fes-ho diferent i veuràs com quan el tastin diran doncs també queda bo. Tinc una tieta que no li agrada la ceba i cada cop que ve és el gran... molta gent dirien, ara què faig? Perquè clar, la ceba hi va a tot arreu. Hi va si li poses. Pots no posar-n'hi. No passarà res. De veritat que no passarà res. És més, a Xàtiva i a Alacant, a València, fan arròs sense ceba. I els hi queda bo. No és el mateix paella que arròs. Això ho tenim clar, no? No té res a veure. A Catalunya no hem fet mai paelles. Aquí fem arròs a la cassola. Sí o no?
Bueno, pots fer paella si vols, però diguéssim que li preguntes a la iaia si la iaia va néixer a Sant Pere de Vilamajor o a Sant Feliu de Buixalleu o a algun puesto així, li preguntes com feien la paella, diran paella, paella s'ho va inventar Fraga, com a reclam turístic per les sueques als anys 60. A aquesta casa feia arròs a la cassola, feia arròs de conill, arròs de peix, arròs del que fos, de cargols, arròs de capipota, arròs de lo que hi hagués a la nevera, arròs de diumenge amb costelló, amb salxitxotes, oi que botifarra negra a vegades. Llavors, avui, a la xefla, que seria una mica la idea de l'arrossada popular, de l'arròs de celebració, que no es fa per 2, sinó que es fa per 8, que es fa per 10. És aquest arròs a la cassola que no és sec i no és caldós. És un arròs que es pot menjar amb forquilla i també es pot menjar amb cullera, però és un arròs en què el líquid i l'arròs no van cadascú pel seu cantó, sinó que podries dir, ostres, és un sol corpus, és una sola entitat. Això s'aconsegueix primera per la relació que té la varietat d'arròs amb l'aigua, és a dir, si l'arròs té una cutícula molt espessa, molt dura, és molt impermeable, li costarà més estovar-se. L'arròs bomba queda sempre més solt. En canvi, hi ha arrossos que per poc que els toquis de seguida es pasten i es desfan i no es poden remenar. Això només val per arròs sec. Per arròs de capa fina, posa'm, no em toquis, arròs de paella, arròs sec. Per l'arròs català, hi ha importantíssim triar la bona varietat d'arròs, que després en parlarem quan li posem. I la segona cosa és una funció que fa el sofregit que a vegades no hi pensem. El sofregit ben concentrat no només serveix per donar aquestes aromes i aquestes caramelitzacions i aquests matisos torrats que no té una ceba crua, perquè tu la ceba crua la tastes i dius, hòstia, això pica. I quan jo penso en un arròs hi he fotut una ceba però no ho noto, això. El sofregit transforma aquesta bèstia picant i ferotge en una cosa dolça, pastoseta, caramelitzada, torrada, amb regustos d'altres coses. Llavors, aquests aromes van a l'arròs, però alhora una bona quantitat de sofregit de ceba, o en aquest cas hi posaré porro, el que fa és donar textura a la cullerada. Aquesta ceba es desfà, es desintegra en aquest caldo, en aquesta aigua de l'arròs, i el que fa és donar-li una mica d'entitat, de cos. És com la diferència entre l'aigua de remull de les mongetes i l'aigua de després de coure. També és aigua, però la segona és gairebé mastegable, té cert pes, entitat, està gelificada. Això ens ho fa la ceba també. Per això els arrossos a la cassola catalans, que no són ni secs ni aigualits, aguanten també el tenir una mica més d'aigua del compte, perquè aquest sofregit de ceba ens dona textura a la cullerada. Sí o no? Bueno, ja anem fent coses, ja. Molt bé. Aquest porro anirà suant i el porro té moltes més vetes i fibres i no es desfarà tant com la ceba, però no m'importa, ja m'interessa, perquè ja m'agrada trobar-lo a la cullerada, sí? Avui he aprofitat per fer coses rares perquè he pensat, ja que hi són, no? Ho fem-ho diferent. Bueno, més que diferent, és a dir, és que totes a casa, la cuina es fa amb el que hi ha. Jo no soc gaire partidària de donar receptes exactes i concretes, perquè no crec que mai ningú a la història de la humanitat hagi fet el dinar a casa pesant els ingredients d'una arròs a la cassola. Ho heu fet mai, de pesar els ingredients? Soc jo? Heu pesat mai el pebrot per un sofregit? Heu pesat mai la ceba? A vegades hi poso una mica de tomàquet ratllat i a vegades no. Per què? Perquè a vegades en tinc, a vegades no. I a vegades no tenia pensat posar-n'hi, però obres la nevera per agafar una altra cosa i què trobes? El mig tomàquet de sucar el pa d'ahir. I què dius? Bueno, mira, ja aquí soc, l'agafes, el ratlles i li fiques. Avui he posat tomàquet, ha quedat boníssim. Tampoc es nota gaire, saps què vull dir? Tampoc es nota gaire. Però la qüestió és que la gràcia de la cuina a casa és precisament aquesta, que es fa amb el que es té i el que s'hi aplica realment i el que sí que té molt de sentit és com tractem cadascun dels passos. Aquí hi he posat el porro. Ara veig
que comença a torrar-se de fora i necessito que se segueixi coent, però no vull que se'm cremi. Què faré? Afegir una mica d'aigua, en forma de pebrot, per exemple. Una miqueta. Posar-hi molt pebrot es torna estrident, es torna una mica impertinent, perquè depèn de com, el pebrot a vegades és molt fort. N'hi posaré una miqueta. I com que el pebrot, com totes les verdures, té molta aigua, això ja em serveix per desenganxar una mica aquest porro o aquesta ceba i per evitar que segueixi cremant-se de fora mentre de dintre encara no és del tot desfeta. Sí? Anem bé? Mira, vaig remenant. A casa, generalment, es fa amb el foc més baixet, si tu vols. Mira, trauré les crostetes. Va, he dit que no les trauria, però les trauré. Perfecte, deixarem que això vagi fent. Què més hi puc posar? Hi posaré allò que he dit. Canaroli, si prefereixes. No, ja és aquest, no? Més bomba. Ah, collons. Ah, no, no el vull, doncs, amor. Fem així? Sí, sí. Ui, ara us explicaré això. He fet un canvi. Tomàquet ratllat. Jo no tinc costum... No n'hi posis. El que és important entendre és que el tomàquet ratllat ara mateix el que fa és evitar que es torri massa de l'exterior aquesta verdureta que ja hem posat abans. I fa aquesta funció d'entrada, el que fa és refredar de cop el cul de la cassola i donar-te temps a no haver de córrer. Sí? Es refreda. Moltes de les maneres de cuinar que seguim ara, que hem après dels avis o de les àvies sobretot, han sigut receptes dissenyades per respondre a la realitat de la cassola de fang i la cuina econòmica. I la cuina econòmica i la cassola de fang no es comporten igual que les cassoles modernes i la inducció. D'acord? O sigui, abans, amb la cuina econòmica o amb el foc o amb les cuines més rudimentàries de fot 80 anys o 100, primera, que la cassola de fang és com el Titanic, li costa molt accelerar. Un cop la tens, ja està, però li costa molt accelerar i tot es fa més a poc. I llavors em direu, ostres, Maria, llavors això vol dir que t'has d'estar 4 hores allà pendent de la cassola. No, això vol dir que pots marxar tranquil a fer una altra cosa i no se te't cremarà. És a dir, la concepció del temps és elàstica i és molt diferent. Abans la dona tenia un contracte laboral, que és el segon paper, el paper de calca que hi ha darrere del contracte matrimonial. Quan tu et cases, firmaves un contracte laboral, no passa res, i el contracte laboral tenia també la mateixa clàusula de fins que la mort us separi. Perquè fins quan vas a l'apartament a l'Escala de vacances, l'Antoni, passarem 3 setmanetes a l'apartament de l'Escala. Si està de cine, la dona fa el dinar, l'esmorzar, el berenar, el sopar. Home, els dissabtes, per relaxar-me, surto amb la bicicleta, amb la colla. I quan arribo a les 2, la dona em té una guisòfia de collons, nano, sí, clar. Sí o no? Bueno, va així, no passa res, no passa res. Ara ja és tot més moderno. El que vull dir és que quan un treballa a casa i cuinar forma part de la seva jornada laboral, també va bé, sabent que has de ficar 3 rentadores o que has de cosir o que has de fer recados, saber que tens una cassola i un sistema de cocció que no se't desbocarà, que no t'ho trobaràs enganxat de cop, a no ser que passis molta estona, però que et permet avançar feina i solapar tasques. Ara, això no és tan així. Ara la cosa és una mica diferent, però tampoc ens posem a fer una xefla un dimarts al migdia laborable, sí o no? Això és de dissabte i de diumenge. Per què? Perquè s'hi ha d'estar. L'arròs no és com l'escudella. L'escudella és el sopar per defecte a totes les cases. Per què? Perquè es fa sola. La cuina catalana vol molt de temps. L'escudella són 3 hores. Sí, bueno, tu la fots, 5 minuts. Aigua, encens i cardes al camp 3 hores, si vols, no passa res. Fa sol, no fa falta que quedis mirant, no? I al cap d'aquelles 2 hores o 1 hora i mitja, què tens? La possibilitat de solucionar tots els soparets d'aquella setmana, si fos fresca, si t'has de ficar rebequeta, sopeta de pistons, sopeta de galets, sopeta d'arròs i sopeta de fideus. I això és menjar variat, en el cas dels catalans. Un dia pistons, un dia galets, l'altre dia meravella. I així anem variant.
Ja ho diuen els dietistes, s'ha de menjar variat, doncs mira si variem. Els altres 3 dies, pa amb tomàquet i pernil, pa amb tomàquet i fuet, o pa torrat per no ser amb tomàquet sempre i una mica de truitota. Ja està. I la cuina catalana no té cap més complicació. El diumenge ens lluïm, El diumenge sí, diumenge o la festa major, o el Corpus, que va ser fa 4 dies. Llavors sí, mira això, que maco. Mira això, que maco. Falta una mica més de greix aquí, A mi i a la cassola. Una mica més de greix, perquè si no quedarà rebullit i m'emprenya que quedi rebullit. No passa res, és per 30 persones, no patiu. No patiu. La clau, la clau de girar el taller, la clau de volta de tots els arrossos, per mi és, la ceba fa una funció més de textura, però perquè quedi fort de gust, intens i bo, i amb caràcter, per mi és més l'all que una altra cosa. En un bon arròs, per mi no hi pot faltar-hi all. Sí? No? A mi em torna, bueno, millor, passarà 5 hores menjant gratis. Més voleu? Una mica d'all. Sembla que n'hi posi molt, però no n'hi poso tant. Hi ha 2 cabesses d'all senceres. Tenia uns nanos aquí, joves, i pensat, pela alls. Crec que és el primer cop a la vida que pelaven alls. Ja ha estat 2 hores. Més macos. Bueno, pelar alls és una cosa... Quan fas arròs has d'agafar només els grossos. Aquells petits els deixes allà al calaix de les verdures tirats i ja els arreplegaràs quan facis un rostit i li tires els alls sense pelar, perquè no condeixen. Estàs una hora pelant aquell llamp d'aquella cosa petita i acabes... va parir fora. En canvi, aquells grossos, sí, li fots 3 o 4 i ja fa una mica de... Sí? Que maco. Hi ha cases... A veure, això si ho fas a casa i ho fas per 4 o ho fas per 5, el conill el pots deixar a la cassola, el deixes a les vores, l'apartes, al centre hi col·loques una mica d'oli i allà hi fas el sofregit. Però per què ho podem fer això? Perquè, fixeu-vos, la cassola de fang no és plana, fa una mica de panxeta, és còncava. Llavors, treballaves al centre, la cassola de fang té diferents zones de cocció, és una enginyeria perfecta. I al centre hi feies el que estava esperant atenció i quan allò ja estava, fos el sofregit, fos la carneta, fos el peix, ho portaves a les vores, que a les vores estava més fred, gairebé no tocava el foc, i al centre seguies cuinant la següent cosa. Embrotaves un sol estri, no feies aquest escampió. I les diferents zones de cocció et permetien, era com portar una diligència. Passava una cosa al centre, passava una cosa a la perifèria i el foc no se't podia desbocar, la cassola no sé què, però és ben parit, és la sensació de cavalgar, que venen els índios, no? És superxulo. Ara és diferent, podríem dir que és més senzill o podríem dir que n'hem de tornar a aprendre, les coses funcionen d'una altra manera. I a vegades els consells de les generacions anteriors serveixen, però diferent. És molt interessant, a mi aquestes coses m'agraden, no? Mira... Ai, que bé. Estic anant de pressa. Una de les coses que ens fa falta ara és que aquesta verdura, que encara s'està torrant de fora, però encara té forma, encara sembla més un saltat de verdures que no pas una pasteta. Dius, hòstia, les veig molt senceres. Porta aquí una estona i els daus de pebrot i els daus encara estan sencers, estan íntegres. Hem de trencar aquestes parets cel·lulars perquè tot això es faci una mica més pasteta. Com ho farem? Doncs mira, d'entrada, amb la sal va bé per això. Epa, està molt ple això. A mig camí de fer el sofregit és quan n'hi posem. No us espanteu, no passa res. Quan un està malalt va al metge. Veu, posa una mica de sal. Ha de ser bo. Si no hi ha sal no té gust a res. Llavors, la sal té un efecte molt curiós, és d'aquelles coses que tu la poses a la cassola i tot d'un plegat, paf, repixa i s'entolla. Les coses suen quan hi tires la sal. Per què?
Porteu tota la vida fent-ho. És curiós, Però que no m'ho invento, que us sona haver-ho vist, de dir, hòstia, tires la sal i tot d'un plegat repixa. Ara us explico. Espera un moment, que vull que quedi bo. Posarem així i ho deixarem suar. Perfecte. Una de les coses que passen a la natura és que tot tendeix per un cantó al caos, però per l'altre cantó a l'equilibri. És a dir, si jo agafo una veieta molla i la col·loco al costat d'un drap sec, els deixo, al cap d'una estona, si marxo i torno, el drap també serà moll i la veieta haurà traspassat una part de la seva aigua al drap. Si jo agafo una cosa molt calenta i la poso al costat d'una cosa molt freda, marxo, torno, al cap d'una estona, les dues coses estaran a la mateixa temperatura. El que era calent estarà tebi i el que estava molt fred estarà tebi també i estaran igualats. Sí? La sal és extremadament seca, és eixuta, és un mineral. I a dintre de la ceba, a dintre del porro i a dintre del pebrot i a dintre les verdures hi ha aigua. La paret de les verdures no és impermeable, és lleugerament porosa. Si jo hi poso sal en contacte, una part de l'aigua de dintre de les verdures pugnarà per sortir, per trencar aquestes parets i anar a equilibrar aquesta diferència tan grossa d'humitat entre l'exterior de la verdura i l'interior de la verdura. Sí? S'entén? No és estrafalari, que no? I per això, quan jo tiro sal a la cassola, tot d'un plegat, puf, apareix aigua allà on semblava que no n'hi havia. I en aquest pas he avançat feina i he estovat aquella ceba que ha hagut de trencar els murs que empresonen l'aigua per deixar-la passar i se m'haurà, puf, se m'haurà, saps? S'ha pensit. Aquesta és la mateixa mecànica que fa, per exemple, que si agafeu una mica... A veure, quin és el millor plat de la cuina catalana? La vedella amb bolets, el fricandó, l'arrosset, l'escudella. No, l'amanida de tomàquet i ceba. A l'estiu, amb 4 olivotes. Sí o no? Boníssim. Tu agafes el tomàquet i l'obres, ben rentat. Fiques al plat. I a sobre una mica de ceba tendra. Si tu hi tires sal, al cap d'una estona aquella ceba, paf, ja se m'ha estovat. I a sota el plat que hi ha aigua, m'ha repixat. És la mateixa química i física. És curiós, les lleis de la física i la química apliquen sempre per igual. És molt graciós. Vaig a veure, torno a pujar el foc perquè ara ja estic pendent. Mireu com ha pixat. Ai, que m'agrada. Això ja comença a tenir una mica de gràcia, nois. Perquè si no ho coem bé, si no ho sofregim una mica, es transforma en una amanida i no ens interessa ara mateix. Maria, on estàs? Això és per la picada. Val, això és l'arròs. Ara crec que hi fotré el conill. Què faig? Primer el vi ranci o el conill? Podríem fer de les dues maneres. Primer el vi ranci. Ella mana. Primer el vi ranci. I només n'hi ficaré la meitat. El vi ranci fa una cosa semblant, vull dir, també ens ajuda. D'entrada hi afegeix aigua, però també, quan aquesta aigua marxa, per efecte de l'evaporació, el que queda aquí sota és els sucres residuals i les substàncies oxidants i oxidables d'aquests vins oxidats, aquests vins rancis. I això ens ajuda a ennegrir aquesta ceba, a ennegrir aquest sofregit. Ens ajuda a estimular aquestes reaccions químiques que fan que una ceba passada per la cassola no quedi igual que una ceba bullida. A tots dos hi hem aplicat calor, tots dos parteixen del mateix ingredient, però si foto una ceba amb calor en un ambient on hi ha humitat, no es torrarà. En canvi, si aquesta ceba la col·loco en un ambient on no hi ha humitat, però hi ha sucres i calor suficient com perquè hi hagi caramelització i hi hagi mallart, aquesta ceba tindrà un gust totalment diferent en aquesta altra i alhora aquestes dues de la crua. És meravellós, és molt raro, sí o no? És molt divertit. Llavors, el que queda després d'evaporar l'aigua d'aquest vi ranci ens ajudarà a torrar i caramelitzar i que aquestes reaccions químiques
proteolització no enzimàtica de les proteïnes, mallart, sofregit, passin amb més brillo. Sí? Per què hi posem vi ranci i no hi posem ni vi blanc ni vi negre? Hòstia, car de 20 anys que ho dic això per la tele. Posem vi ranci, ningú s'ha preguntat per què. Us ho diuen per la tele amb llamp lamelero i us ho creieu. Molt malament. Heu de ser descreguts. Heu de preguntar-li a la cuinera celebrity per què. Guanya't el sou. Explica'ns el per què de les coses. A veure si t'hem de fer cas perquè ho diguis tu. No us ho cregueu. Per què hi posem vi ranci? Doncs perquè és el que hi ha. Ara no, Maria Nicolau. Però abans, a totes les cases catalanes, a totes les masies, hi havia un quarto fosc, hi havia un passillo llarg i després hi havia una habitació fosca on hi havia la bota del racó, la bota de l'avi. En aquella bota del racó cada any s'hi ficava el resultat de trepitjar els 4 ceps que tenia l'avi allà a vora de la vinya, o la parra de l'entrada, aquell moscatell que fa que venen les vespes i és un sense... Aquell vi de la casa es ficava a la bota de l'avi, i a dins de la bota de l'avi, que mai s'acabava de buidar del tot, on hi quedava el vi de l'any anterior i el de l'anterior, i així enrere, fins a fer una massa mare de vi, de potser a vegades una solera de més de 50 o 80 anys d'història, que explica la terra on ha viscut aquesta família, explica les seves maneres de fer el vi, etc. Tot aquest caràcter està en aquesta bota. I aquesta bota té una aixeta i la padrina, cada cop que ha de fer un vaset de vi, papam, no el va comprar a la cooperativa, no el compra expressament vi per cuinar, perquè no existeix el capravo, tetes. La padrina va a la bota del racó, obre una mica i tira un vas. I aquest és el vi ranci. És un vi que és ranci perquè és el que es converteix el vi quan s'oxida, quan hi entra una mica d'aire, quan respira, quan evoluciona. Té 2 camins. El vi negre de l'avi o es fot ranci o es fa vinagre. I per això al romesco s'hi pot ficar vi ranci o s'hi pot ficar vinagre. Per què? Perquè és el que hi havia. No perquè algú hagi dissenyat intel·lectualment aquella recepta. S'ha escrit després d'haver constatat com es feia, i en algunes zones i algunes vegades vi ranci, i en algunes zones i algunes vegades vinagre. I per què? I vinga, i els Antonios a intentar escalfar-se el cap. Per què? Per què? Bueno, cony, per què? A vegades era una cosa, a vegades era l'altra. És meravellós, eh? Sí o no? És molt maco de veure, de constatar com realment la cuina a casa és riquíssima. I llavors la versió escrita acaba plasmant necessàriament una simplificació de la diversitat real. Perquè si tu, per explicar la definició d'un bosc, haguessis de descriure exactament com és el bosc i passar per cada tronc, per cada bony, per cada escorça, per cada fong, per cada líquen, acabaries mai. Tu dius, bueno, un bosc és una colla d'arbres i hi ha algunes coses més i tal, però no pots complicar-te tant la vida. Per això sempre dic, oblideu les receptes, seguiu cuinant a la vostra manera, perquè si no quedarem reduïts a una simplificació del que havíem sigut. I això seria una pena, perquè l'arròs de la Conxita no és com el de la Concepció. Ah, amiga. Sí o no? I això és maco. Llavors, això ja comença a tenir pinta de base per un arròs. I faré 2 coses. Ara hi tiraré el conill i després la resta del vi ranci, així ni per tu ni per mi. Bec aigua. No m'hi cabrà, hi ha molt gènere aquí dintre, no m'hi cabrà tot. A vegades em passa, faig l'escudella de Nadal, sobretot, a vegades del dia a dia, a l'hivern ja faig una escudella cada 15 dies o cada setmana, A casa sense caldo no sabem viure. I em passa que començo a fotre coses a l'olla i dic, si no m'hi cap l'aigua? O només em passa a mi això? Ah, fixa't, després diuen que la cuina catalana és morta i que no cuina ningú. Tots ho feu. Hem d'estar contents. La cuina catalana està molt bé. El que passa és que el del dia a dia sembla que no compta tant. I sí que compta. No em dóna la gana. No cuina ningú. No feu patat i mongeta tendra quan és temporada? No feu truitetes de qualsevol cosa?
Oh, però és que la cuina catalana és la vedella amb bolets. No. La vedella amb bolets es feia un cop l'any per festa major o per corpus. A casa es menjava la vianda de l'olla, el tritxadet, la verdura bullida, el caldo i la Santíssima Trinitat. Sopa de pistons, sopa de galets i sopa de fideus. I la resta pa amb tomàquet. I això està vivíssim. Ja m'ho heu dit, que ho feu? Veus? No m'invento res. Que bé, no? Que maco. Mira aquí, mira. Sí o no? Amb la tonteria he anat xerrant. No m'hi cabrà ni les cigaletes ni l'arròs. No m'hi cabrà res. Mira, ja està. I els carlins que els mati Déu, i si no, perquè els hi posava. Ara això s'ha de tornar. Tota aquesta aigua ha de marxar. Quan feu una xefla, una rossadeta, una bona cassola d'arròs, una de les coses que heu de mirar és que per poder controlar realment que no us quedi ni massa sec, ni massa líquid, sí que després podem fer coses, però una de les coses importants és intentar que això que hi ha, el pas previ a afegir l'arròs, hi hagi el mínim d'aigua possible, perquè després podem tirar l'arròs, donar-li un parell de voltes en contacte amb el greix, perquè s'impregni de tots aquests aromes de les cigaletes, del conill, o sigui, intentar que hi hagi un pas en què l'arròs toca greix sense mediació de l'aigua, perquè sempre quedarà més saborós i més gustós, sí? I després hi afegim aigua, i hi afegim aquella aigua que ja sabem, que la fem a ull, sí? 2 parts aigua per una d'arròs. Mira, no sempre va bé, perquè a vegades tens el foc gros, a vegades tens el foc petit, a vegades una cassola evapora més, a vegades evapora menys, a vegades, mira, a vegades ho xupa i a vegades no. D'acord? No hi ha res exacte menys l'ull. A casa, el més precís és dir, ho has de fer ull. La primera vegada no et quedarà bé. La número 40 sí. I aquella queda, nano. Molta gràcia. Diuen, és que la cuina de l'àvia és bona perquè ho fan amb amor. No, carinyo, la cuina de l'àvia és bona perquè cada 50 anys que fa arrossos aquesta santa dona, saps? I perquè has tastat l'arròs de quan la iaia té 70 anys. No has tastat l'arròs que va fer en 20 anys el primer, que probablement no devia ser tan ben parit com l'últim. Les primeres croquetes de la iaia no eren tan bones com les últimes. Les últimes tenen 50 anys d'ofici i de saber-ho fer amb els ulls tancats. Sí o no? No és només carinyo, és mèrit de gran artesà. I això a vegades sembla que no té valor i em rebenta. Perquè sí que és veritat que pot haver-hi o pot no haver-hi amor, però no és l'amor el que fa que quedi bo. La meva tieta feia un gazpacho infecte, no el passava pel xino. Quin fàstic. M'estimava molt, però no quedava bo. Tampoc en sap de fer rossos, no gaire. Hi posa menys amor, no, hi posa tot l'amor que té, però mira, hi ha gent que... I tampoc en fa gaires, llavors què? No li surten gaire bé. El que fa que quedi bo és haver-ne fet 50. És que... S'ha de dir, Sí o no? S'ha de dir. És que jo no tinc l'esperit de les àvies. No passa res, ja et torçaran els anys, ja no pateixis, ja vindrà l'osteoporosis. Ja et quedaràs vell, ja. Mira que maco. Quina hora tenim? Quan? Les 3:10. Hauríem d'anar tirant l'arròs. Perfecte. Mira, error. Doncs vaig a l'altre. Ja està. A veure? Ja està. Mira, és que posen les estovalles i aquí sota hi ha un ventilador. I el ventilador llavors xucla les tovalles, es tanca i llavors fa curtcircuit. Emprenya. Ja està arreglat. Vale, això ho tenim. Ara, l'arròs. La Susana, que és l'amor fet persona, m'ha vingut a canviar l'arròs. Sí. Home, no, per favor, sense tu això no funciona.
Llavors, per què m'ha canviat l'arròs? Perquè la Maria Nicolau és fet i deixar d'estar i ho vol d'aquesta manera. No, volia explicar-vos una cosa. Avui he decidit fer aquest arròs a la cassola, aquesta xefla, amb una varietat d'arròs diferent a la que he fet servir les altres vegades, perquè avui el farem d'una forma molt semblant a com es feia fa 100 anys, o fa 80, de fet, abans de la gran invasió dels supermercats i d'aquesta segona revolució agrària, aquesta mecanització del camp. Una de les coses, no sé si us heu fixat, quan dèiem la diferència entre la paella i l'arròs a la cassola, és que l'arròs a la cassola, a Catalunya, es remena. Sí o no? No us hi heu fixat? A Catalunya la cassola es remena. I aquests arrossos que van tan bé per fer paella, sempre et diuen que no l'has de tocar, perquè són varietats diferents. Quan van aparèixer les màquines, feien falta espigues d'arròs rectes perquè es pogués recollir l'espiga amb la màquina i no haver-ho de fer manualment. Llavors, les grans varietats d'arròs catalanes eren espigues amb grans d'arròs que pesaven molt i tenien tendència a encamar-se, que se'n diu, a torçar-se pel pes del gra. I aquestes varietats d'arròs que tenen tendència a encamar-se es van deixar de banda una mica en pro d'altres varietats d'arròs que es mantenien dretes i que permetien la reconnexió amb màquina, amb motors. Clar, això augmenta la productivitat del camp. No ha d'estar l'avi Pere amb totes les brigades de segadors fent-ho a mà, que això és una, hòstia, tela, no? Però això va fer que de cop les nostres cassoles es trobessin amb un arròs que no era el que tradicionalment havíem remenat. Aquest arròs, ara li tiro, i veig molt, no m'hi cabrà tant arròs a la cassola, teta. No li posaré pas tot, crec que és massa. Perquè això, mare de Déu, sobreeixirà. És igual, ho deixo així, ja n'hi haurà prou. Aquest arròs és un arròs del nord d'Itàlia. Oh, Maria, i el producte de proximitat què? Els productors catalans... No patiu, tot va bé. Itàlia no existeix, França tampoc, Espanya tampoc, és Occitània. Occitània vive, la lucha sigue. Les cuines no segueixen i no parlen el llenguatge polític dels estats. Els és igual que tinguem pactes i que fiquem ratlles en els plànols i en els mapes. Les varietats de la cuina és una llengua que avança per lliure i les varietats d'arròs també avancen per lliure i de mà en mà sobre els pagesos que cultiven. Les varietats d'arròs italianes es remenen i són agermanades amb les varietats d'arròs catalanes que es remenen. El risotto s'assembla molt més a l'arròs a la cassola que no pas la paella espanyola. Això Josep Pla i Prudenci Bertrana i Néstor Luján ja ho deien a principis del segle passat. Ara costa més de dir, però cony, si ho vam fer-ho fa 100 anys, ho hauríem de poder dir ara també. No passa res, és la cuina, jo no dic res més. És la cuina, però la cuina és així. I això explica per què els arrossos a Catalunya, si el remeno se'n passa, ja no em queda com abans. Això és la inducció, és tot una mica, però sobretot és perquè ens han canviat les varietats d'arròs. Això és Carnaroli. I afortunadament els pagesos catalans i els productors d'arròs catalans se n'han adonat i estan plantant Carnaroli o varietats cosines germanes d'aquelles varietats tradicionals catalanes i emparentades amb el Carnaroli. I això ho estan fent productors catalans al Delta, a Pals, a tot arreu. I jo n'estic feliça. I ara començareu a trobar-los fàcilment i a un preu assequible als millors supermercats. I això em té contenta. Perquè ara mira com remeno l'arròs. Ala, com ha de ser. Ben remenat. Ui, tan poc caldo, mare de Déu. Mira, la Susana, que és maca, va fer caldo a casa seva de peix, va portar caldo. Però amb la de fato que hi ha aquí dintre podríem fer-ho amb aigua i no passaria res. Ui, que crema, espera't.
Aquí podem posar-hi aigua. De fet, no n'hi haurà prou, n'hi hauré d'afegir, no passarà res. I ara ho posarem a tope perquè de seguida, com que ja era calent, ja bull. Ja està, no hi ha hagut mals majors. I ho podrem seguir remenant i no passarà res. Què us sembla això de l'arròs? És interessant, Ho trobo superdiver. A vegades és que és ben bé. Aquí sabem parlar aquesta llengua materna culinària, que és una llengua com una gramàtica d'aquestes en les que no penses mentre fas les coses. Tu veus, hòstia, una ceba i un pebrot i un tros de peix i pensa, fotrem un arrosset. En canvi, si fossis al Perú, diria, farem un ceviche. No? A vegades no és la cuina de proximitat, no és només ingredients de proximitat, és conjugar-los amb una gramàtica que parli una llengua que reconeixem. Perquè dius, bueno, el ceviche, els ingredients ja els coneixem. Ja, però els catalans amb el peix, amb la ceba, el pebrot, i fotem un arrosset que t'hi cagues. I si no, una esqueixada. I si no, un empedrat. Tenim una gramàtica que fa que amb els mateixos ingredients ho interpretem de maneres diferents i per mitjà d'aquesta llengua materna culinària expliquem la nostra història, expliquem el nostre paisatge, expliquem d'on venim i cap on anem. I això és molt maco, perquè a més permet que es manifesti amb diferents dialectes, diferents argots, a cada zona i a cada racó del país. Alhora té diversos registres. Jo estic fent servir... Ui, m'han saltat els ploms, Tita. Sí, espera't. Aquest ja funciona. Aquest s'ha petat. No sé què ha fet. No has vist? Hem cremat la inducció, nano. Sap greu. Un aplaudiment per la inducció. Ha fet el que ha pogut i ha aguantat fins ara. Llavors... Buah. I he ficat els caps de conill, No passa res, ja era mort. I no és aquelles galtetes petites, aquell xarrupà, no us agraden? Aquell cap de conill partit, ben torradet, que fa servir el dit com a cullereta per menjar-te el cervell. No us agrada? No sabeu el que és la vida. No sabeu el que és... No ploris, ja estava mort, amor meu. No passa res, és com el gat. Abans ens menjàvem els gats aquí. No passa res, Tita. Boníssim. És veritat. I no ens els menjàvem perquè fossin pobres. El llibre de Koch, de l'any 1600, un receptari escrit per Rupert de Nola, el cuiner oficial de la cort de la corona catalano-aragonesa a Nàpols, va escriure un dels receptaris més mítics i més importants de la història d'Europa i, per analogia, del món. En aquest receptari, que podeu consultar a la biblioteca virtual de l'Institut Cervantes, és d'accés públic, és pagat amb els impuestos d'entre todos. Llavors, digitalment ho podeu consultar, té uns gravats preciosos. Hi ha una recepta de gat rostit i estem parlant de cuina de la cort, de cuina per la corona. No se li donen les sobres al rei i no se li dona menjar que no sigui considerat de luxe. Els receptaris més prestigiosos de segons quines èpoques s'ha menjat gat i s'ha menjat gat rostit. L'únic que fèiem era apartar el cap, perquè el cap dels carnívors té un altre problema. Però vull dir que no... Tota aquesta sèrie de tabús, de límits, són elàstics i són una qüestió cultural, no són una qüestió biològica. Es poden negociar aquests pactes, es poden canviar, es poden mantenir, podem fer el que ens doni la gana, però està molt bé parlar-ne, perquè si no llavors no podem negociar res. Hem d'acceptar el que ve i ja està. Un moment, estem deixant de menjar conill en aquest país, perquè de cop ens fa pena, perquè els veiem a Instagram. Estem tan influenciats per la cultura anglosaxona que de cop l'animal que havia donat nom a la terra on anem, que és Hispània, la península ibèrica, Hispània, és terra de conills, perquè n'hi havia.
i ens els menjàvem i hem fet miracles amb els conills en aquesta terra. I ara resulta que no n'hauríem de menjar perquè ens tenen per bàrbars els nord-americans, els estatunidencs. Ens tenen per bàrbars. Però escolta, bàrbars no. Bàrbar és qui té un recurs i en lloc de fer-lo servir per crear nova vida, és a dir, alimentar-se, ho llença. No els matem pas per gust, els matem perquè són boníssims. Passa res. Ens mengem els peus de porc i vosaltres us fan fàstic. Ens mengem els cargols. Boníssims, els cargols. Bé, és veritat, és més bona la vinagreta. Pel cargol, bullit i prou. No? La vinagreta o la salsa picantona. Sí. O l'arròs de cargols. I l'arròs de cargols si fots llebre també. Clar. Anem a mirar el punt de sal, a veure com el tenim. Bo. Mira, saps què faré? Ui, ha quedat molt fort aquesta mania dels cuiners professionals de ficar caldo als puestos. Ficaré una mica més d'aigua. I la tiro aquí a l'olla. Perquè com que hi ha una mica de restes de caldo de peix, i a casa meva vivim en esperit de postguerra i pensem, escura-ho, saps? No perdis. Doncs ho farem així. I posaré al centre, que és on el foc té més força, de manera que se m'escalfarà més de pressa, però no passarà res, quedarà sempre bo. Quedarà sempre bo. Aquest arròs, aquesta xefla, realment l'esperit és que el podeu fer com us dongui la gana, amb el que us dongui la gana. Jo ho dic moltes vegades, ostres, els meus arrossets de diumenge a vegades veig per Twitter o per Instagram aquests arrossos que es gasten 250 euros en gènere, marisc de primer, no sé què, i fan un arròs. I penso jo, amb 4 duros, fot uns arrossets de merda, li donen 3 patades, o no aquestes, saps? 4 cosetes, 4 musclos, 4 cap de costella, una salsitxeta, el que sigui, ben torrat, ben tractat, entenent sempre que un arròs és un joc de proporcions, és com fer-te un te. Si tu fiques una bosseta d'herbes en una garrafa de 5 litres, mare de Déu, no tindrà gust de res. Però si tu fots la mateixa bosseta en una tassa, té gust. Llavors això és una proporció. Amb tot aquest gènere que he ficat, hagués pogut fer-ne 2 de cassoles. Ben bé. N'he fet una, quedarà poderosíssim. La mateixa cassola, la mateixa quantitat d'arròs, amb només un grapat de cada, no quedarà bo. Per què? Perquè, ostres, ja té potència de gust les cigaletes i el conill, però tant no, miracles no. Llavors, a vegades, torno a la pregunta inicial. Què hi has posat, Maria, que ha quedat tan bo? No és què hi he posat, és com ho he tractat i com he entès o no he entès les proporcions. Sí? A vegades és, i fica-hi 4 espècies, una mica d'espècies per donar-li més gust. No, no serveix de res. Posi una mica més de gènere o torra'l en lloc de rebullir-lo. Si jo agafo allò que dèiem al principi del pollastre. A veure, t'has parat un altre cop? Vas bé? Ara, les induccions són una cosa fantàstica, si tu vols, però si es mulla una mica, llavors ja, ara no, saps? Ara ja està. És allò que dèiem al principi, si jo agafo un pollastre, compro un pollastre i dels trec les petxugues, trec les cuixes, i amb aquella carcassa del mig faig un caldo. Allò és un caldo. Si aquella carcassa, aquells ossets o el que sigui, ho torro al forn. Ben marronot, allò que dius, ai, que se cremarà. No, trucant a la porta de l'infern sense acabar-la de passar.
Llavors, allò mateix, fas la mateixa quantitat de caldo, el gust d'un i de l'altre no té res a veure. I en realitat, aquest caldo, d'aquest pollastre torrat o d'aquell conill torrat, és el que està passant aquí. Quan diem que els arrossos a casa es fan amb aigua és perquè sí que es fan en caldo, però és un caldo que es fa simultàniament a la cocció de l'arròs. Quan tu hi tires aigua, aquella aigua automàticament comença a desfer aquells enganxadets que tenim a la passola, comença a desfer aquell emmarronit i aquell torrat de l'exterior de la carn, del peix, del que sigui. Ho va desfent, ho va dissolent al mateix temps que ho va ficant a dintre de l'arròs, que fa de catalitzador i que fa de canal de transmissió de tot el que hi ha. I serveix per omplir la panxa sense haver de gastar tant en cigaletes. Feu-me preguntes, ja que hi sou, Tinc aquí un micròfon. És que jo, si no... Mira. És que Mariano m'està quedant molt bo. Estic contenta. Ja l'oloreta que arriba, estava pujant l'escaleta i ja m'estava arribant l'oloreta aquí. Ara les cigaletes me les hauré de menjar aquí perquè així anar fent, com qui menja pipes, però no m'hi cabran. Primera cosa, el suc. Segur que han deixat anar suc mentre no miràvem. Això? És que quan veus això penses, en sèrio ha de ser millor un ceviche? No, ja us el podeu quedar. Mira. És que de veritat. En aquest país es menja tan bé a casa quan la padrina s'hi posa. Es menja tan bé els diumenges aquí quan algú decideix invertir-hi un... Jo ho he fet en directe, Ho he fet en directe. L'únic que he avançat és el conill. I l'he avançat 3/4 d'hora i perquè és dissabte. Però és 1 horeta i mitja. 1 horeta i mitja és el temps que passa entre que dius vaig a mirar a veure què hi ha a Instagram i després alces el cap i dius la mare que em va parir, m'he passat 1 hora i mitja mirant vídeos de gatets que salten a les cortines i vídeos de senyors que fan sustos. Saps? 1 hora i mitja. Mira. Feu cara de culpables. Amb 1 hora i mitja pots tenir la sensació d'haver perdut el temps i haver cremat un cartutxo de la vida fent un fogonasso a l'aire, o pots haver fet això. Fixem-en, nanos, valoreu-ho. Valoreu-m'ho, saps? No té color. I em diràs, hòstia, és que això no ho sé fer. Què he fet realment que sigui una enginyeria, que sigui una complicació? Quin ingredient hi ha aquí dintre que no sigui fàcil de trobar a qualsevol puesto? Bueno, Maria, les cigaletes són cares, cert. Sense cigaletes també és bo, o no? I si en lloc de les cigaletes em dius, bolets secs, en remull, tireu els bolets escorreguts a dintre del sofregit i amb l'aigua de remull dels bolets feu el caldo. Ja està, 2 duros. Boníssim. Digui'm. El cep és molt car, jo he dit bolets, jo no he dit cep. Home, clar, és que clar. El rap també és molt car, però la morralleta no. I amb uns xarnonets, una barrejota... Clar, és que... A mi això és molt curiós, perquè llavors hi ha la gent que et diuen és que, Maria, el peix és car. Què compres? Rap, lluç de palangre, daurada d'aquesta salvatge, és caríssim, que sí? Però les moixes i les tòtines, què? I el pagre, el mabre, les maires, això no en compres. Però això és barat, carinyo. Això és barat. I és boníssim. És boníssim. Mira, és que m'hi podria... Mira com el remeno sense por. Aquests arrossos Carnaroli o aquestes varietats catalanes antigues, una de les coses que va molt bé és per quan estàs fent la rossada popular, la xefla, fa 200 persones en un descampau i ve l'alcalde o el president del Consell Comarcal i vol remenar la cassola per fer-se la foto amb el 9-9 o amb el periòdico. Els alcaldes sempre volen fer-se la foto remenant la cassola. I llavors, si fas aquesta varietat d'arròs, no passa res.
Ara, si tens l'altra varietat d'arròs, et foten ells l'arròs en l'aire i llavors tu has de donar la cara davant dels teus comensals. És una putada. Això les celebrities no ho diem, però traguem. És guai. Escolta, això no m'hi cabran totes. M'he passat de l'hora, Susana? M'he passat de l'hora, Mariano? Estem una mica aquí rozando el larguero, eh? Bueno, però els d'abans també han acabat tard. Sí, per això, per això. Jo crec que anem molt bé, m'hi quedaran 5 minutets només. 5 minutets? Màxim. Penso jo, vamos. A veure? Vols que fem una mica de neteja? El fetge i les... Fetge i ametlles. Per què he pensat? Podem fer una mica de picada. Doncs jo faré una mica de picada. A l'arròs de la cassola a Catalunya a vegades s'hi fica picada, perquè s'hi fica tot arreu. És molt guai, és molt divertit. Amb ametlles, si teniu ametlles. Amb avellanes, si teniu avellanes. Les quelites del berenar, aquelles 4 quelites que sempre queden en el paquet amb una goma de pollastre allà al calaix. I aquest temps s'han de gastar ràpid perquè si no fan cuques. No teniu papallones a casa ja? Oh, estic farta, No hi ha manera. Ara, de seguida, cigrons, llenties i mongetes, sec al congelador. Perquè si no, en 2 dies hi fan papallones. I ja ens agraden els animals salvatges, però, hòstia, saps? Casa meva, casa vostra, casa de ningú, saps? Tira cap a fora. Però, bueno, aquí teniu cuques d'aquelles americanes grosses? Ja és una altra cosa, Sí. N'hi ha a totes les grans capitals europees, No és pas problema de l'Hospitalet, això. A París, quin fàstic. Ciutat de la llum, l'alta gastronomia. Jo no he treballat mai en tantes cuques com allà, tio. 5 estrelles, una cosa repugnant. I quan volen fan soroll, fan clac, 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 clac. Ah! No ho suporto! Abans prefereixo els ratolins. Vulguis que no són mamífers, saps? Estan més emparentats. Però les cuques aquelles, quin fàstic. Però és molt divertit perquè a les grans ciutats els animals, la fauna es divideix en 2 grans categories, o mascotes o plagues. No hi ha terme mig. En canvi, al camp, a casa, allà a Vilanova de Sau, allà som 250, estem allà a les Guilleries, estem la mar de bé, ja se m'està això saturant. Allà hi ha més coses, hi ha animals que no entren ni a la categoria de plaga ni a la categoria de mascota. I la mateixa cassola on te fas el rostit de pollastre, a l'estiu, si veus que venen calorades fortes, l'omples d'aigua fresca, la fiques a l'ampit de la finestra perquè beguin els ocells. I després penses, el teu cosí em farà un bon arròs un dia de la setmana que ve. Però és un cercle, el cercle de la vida, no? El cercle de la vida. Ens en sortirem? Sí. Vas bé, Susana? No tinc ni idea de quina hora és. Jo no tinc ni idea de quina hora és. 3:30, anem una mica passadetes, però com després de tu ja no... Ja, però aquesta gent tenen vida, Jo m'he passat aquí 1 hora i mitja, Una hora i mitja? Aquesta gent han d'anar a dinar, I han d'estar farts de sentir-me. No van a dinar perquè volen tastar. Collons. Jo dinar, jo m'esperaria, És bo, no patiu, és bo. Oh! Mira, Això m'ho porto, sí? el fetge me'l quedaré jo amb una mica de llet i de... Això li tiraré així. És que no pot no quedar bo, Susana. Fa una olor que... No pot no quedar bo. Jo mataria. No t'han donat res, aquesta gent? Sí, una rosmar. Tu ja n'has menjat una? Ja ho tindré, Aquestes... Jo no vull dir res, però m'hi podria dedicar, Jo no vull dir res, però... No és de broma, això, no és de broma. Ja està. Hasta he enganxat
la quantitat d'aigua. I he fotut tot a ull, Susana, mira, no he fet cas del que has pesat, L'arròs perfecte. No he fet cas del que has pesat perquè no tinc ni mòdul ni vergonya. Jo no faig cas a ningú, sóc un teixó. No, saps? Bueno. Ets un ànima lliure, tu cuines amb instint. Però jo crec que a casa tota la vida s'han fet les coses a ull. I s'ha anat... Bueno, a veure, qui més qui menys, després d'un temps de fer-ne ja tens aquell vaset que et val de la mida de l'arròs. El vaset, que sí senyora? Però després l'aigua li fots a ull. Però tampoc, saps? El vaset del flan, la tasseta del cafè. Titi, ja ho tindré. Ara deixa'm tastar el punt de l'arròs. Però has vist com ho he remenat i no ha quedat pastat? No, perfecte, Ves? Semblava tonta, però ben sortit, Super. El tenim. T'has quedat sense paraules, M'ha quedat bo, tia. M'ha quedat boníssim. Ja, però aquesta gent venen aquí i venen perquè, jo què sé, han vist la Maria Nicolau pels puestos, però després has de complir, saps? Quan anem a veure la Maria Nicolau. I després has de donar la cara. I tant. Molt bé. Jo sóc el teu soldat. Pues comencen a emplatar un altre aplaudiment per la Maria. I ara us repartiran la degustació i continuem, ara fem un petit paró en aquest espai, però podeu anar a tastar també les altres xefles que han preparat els restauradors de l'Hospitalet i d'aquí una estoneta tornem aquí amb la Ada Parellada. Amb l'Ada Parellada, de les 5. Molt bé. Aquesta nana en sap, també. Aquesta nana en sap, És guai, l'Ada. D'aquí no els he comptat, perquè no, ja n'hi haurà. Mira, aquí hi ha cigaletes, per tu i per mi, allà a la vorera, que ens treguin un carajillo, un cigarro, un caliquenyo i les cigaletes. Toma allà, com pipes. Tot el dia treballant, home. Jo em quedo on tu em diguis. Mira, tenim safata aquí. Mira, cigaleta per tothom. Mira, cigaleta per tothom tocarà. Ara, quan hàgim gastat aquestes, n'hi ficaré. N'hi ficaré les altres. Així va bé? La gent ha de menjar allà al darrere. Moltes gràcies.